I ara anirem cap al passat, però tampoc no gaire. Any 2017. Barcelona. Grups de narcotràfic, grups de sicaris, lluiten pel control dels carrers de Barcelona. Això fa que hi hagi sang als carrers, això fa que hi hagi interès, que hi hagi un munt d'articles a la premsa i que vulguem conèixer què està passant a la ciutat de Barcelona. Podríem dir que és el punt d'inspiració o el punt de partida amb el que l'escriptor premianenc Xavi Álvarez va escriure El Confident, que és la seva darrera novel·la, i avui podem xerrar amb ell perquè ens expliqui com va anar aquesta història i per què li va venir de gust escriure sobre aquesta qüestió. Molt bon dia, Xavier. Bon Benvingut dia. A la ràdio. Gràcies per convidar-me. A la ràdio de casa teva, més a més. Sí, de casa meva, correcte. Sí, sí. Què explica El Confident? Perquè és una novel·la, podríem dir, trepidant, on la trama, on la venjança, on el misteri, on l'acció, i és molt present, i ja d'entrada això enganxa. Són moltes coses, a l'hora que has comentat. Però sí, és veritat, bueno, vaig inspirar una mica en uns fets reals que van succeir durant els anys de la novel·la, el 2016, i encara, bueno, encara la cosa encara va per llarg, i una sèrie de lluites entre diferents grups criminals que es donen a Barcelona, bueno, com a Barcelona, com a totes les ciutats del món, vull dir, allà hi ha ciutats molt poblades o molt importants, sempre apareix el crim. Llavors una mica vaig vehicular la meva història a través d'aquesta trama que hi havia entre grups criminals sud-americans. És a dir, que a partir de fets reals inventes un món, El lector, la lectora, no veurà una història 100% real. Bueno, jo sempre dic que escric des de ficció, val? Perquè per un policia és complicat explicar el true crime amb tota fidelitat, no? Perquè nosaltres tenim accés a un tipus d'informació que fins i tot no arriba a la premsa. Llavors, clar, has d'anar molt en compte amb el que expliques. Tu tens uns deures i un secret de confidencialitat d'allò que fas o d'allò que saps. I llavors sempre dic que la ficció ha sigut el faristol ideal des d'on jo puc explicar allò que he viscut, allò que he conegut i allò que m'han explicat, no? Llavors és l'escenari ideal. I a través d'aquí vehiculo una història que va succeir, uns fets que van succeir, i sí que hi ha parts una mica narratives per donar una mica de push, no? a el que és la història criminal. Per què et va venir de gust? O en quin moment vas fer un clic i vas dir, d'això faré la novel·la? Bé, bueno, aquesta és la segona novel·la. La primera la vaig escriure a Amsterdam, que es deia No abandones quan el rastre es calent, que també era una mica una novel·la coral també amb una visió criminal, una visió policíaca. I aquesta, doncs, ja portava uns anys gestant aquesta història, i em venia de gust, sobretot també de gust, explicar una mica a la gent normal del carrer o al ciutadà, sense que això faci que sortim tots corrents, no? Sense que això ens espanti, sense que foragiti ningú de la ciutat, una mica què és el que hi ha en aquest submón criminal, val? Que no és la realitat de cada persona. Per exemple, la meva realitat no és la mateixa que la teva, no? Jo tracto una sèrie de temes i tu, pues, tens una altra vida. Llavors, dins d'aquests temes, m'agradaria poder fer arribar una miqueta què és el que passa en aquest submón. Des d'un punt de vista tampoc dramàtic, eh? Sempre hi ha una part positiva de les coses. Llavors, aquesta és la, diguéssim, l'impuls per poder explicar a la gent una mica què és el que succeeix en el món criminal. I desvetllar certes figures que a vegades són mitificades. A la primera novel·la vaig parlar una mica del concepte o de la figura idealitzada que tenim cinematogràfica dels mercenaris, i que apareixen i que existeixen. I en aquesta he tret una mica el red flag, no?, dels sicaris, que n'hi ha, i en tenim. I venen aquí i a tots els països del món es reparteixen i actuen, a vegades de manera impuna, per cometre crims. Com s'elaboren uns personatges que també venen marcats pel dolor, no?, pel rancor, per la venjança? És fàcil a l'hora de definir-los, de descriure'ls, d'humanitzar-los perquè el lector pugui també empatitzar? Mira, darrere de tot, de tota persona cruel i malvada, al final hi ha una persona. I ningú n'és malvat en aquesta vida, sinó que a vegades la societat i el que t'envolta et converteix. És molt fàcil criticar les conductes criminals, que jo no les defenso, ni tampoc les recolzo, però és molt fàcil criticar les conductes criminals de moltes persones que fan des del nostre lloc de benestar social, val? Però si tu haguessis passat segurament el que aquestes persones han passat, i en la novel·la ho descric i parlo, i d'on venen, i de la misèria que han viscut, i del maltracte que han rebut, potser no et seria tan senzill triar un camí i l'altre. Seria la línia aquesta entre la legalitat i la legalitat queda més difosa quan t'has criat en un ambient criminal.
Per tant, és fàcil sentir o empatitzar mínimament quan descobreixes quin és el passat de cadascú o la vida de cadascú. Sí, és una mica. Bueno, el lector té que triar entre empatitzar o no empatitzar, val? Entre criminalitzar o no criminalitzar. Llavors, jo sempre deixo una mica les perles de la història de cada personatge, per dolent que sigui, perquè entenguin per què fa. I a vegades els bons tampoc són tan bons. Val? Mm-hmm. Pot ser una causa que ens sembla noble, però no és noble, sinó interessada. Hem de saber diferenciar entre la noblesa, la naturalesa de fer coses perquè sí, i l'interès propi. Estem parlant del Confident, la darrera novel·la, la segona del Xavi Álvarez, que passa avui per Premi Amèdia. Què és el que més has gaudit del procés creatiu, Xavi? Jo sempre el que més gaudeixo és el procés de documentació. Val? No és que no gaudeixi escrivint, que evidentment que sí, però si m'has de fer triar en la documentació. Perquè em dona l'oportunitat de parlar amb companys, amb antics companys, amb gent de fora també, amb forenses o amb jutges o amb gent d'aquest món, fins i tot que tampoc són del món criminal, i em dona l'oportunitat de parlar amb gent i d'escoltar experiències. El fet de que no només sigui policia, sinó que a més, doncs, escric històries, moltes vegades els meus companys de feina s'acosten doncs, i m'expliquen, escolta, doncs mira, vam tenir aquest cas que és molt interessant, ho vam trobar super, saps? I, vols fer un llibre, vols fer un llibre, saps? I el que arribi al final de la novel·la, això mateix que ara acabem de dir, li trobarà un significat, tot això. Però està molt bé. A més, també em dona l'oportunitat, tinc la sort de que si vull parlar, per exemple, amb una unitat especialitzada per un tema, doncs em puc reunir. Si m'he de reunir, com m'he reunit a vegades, vull saber alguna cosa, jo què sé, d'armes, de foc, o el que sigui, vaig directament a una unitat d'armes i parlo amb ells. I ells m'agafen i m'expliquen, tal, no sé què. Per parlar amb el Confident, vaig poder parlar amb les persones que dirigeixen la unitat de fons del cos de Mossos d'Esquadra, que és una unitat especialitzada que tracta fons hostils, tal, i vaig poder parlar amb ells. Això és una gran sort per mi, saps? No tothom pot arribar a això. Llavors això també nodreix molt la novel·la i el que explico. Avantatges? Avantatges? Home, clar, un avantatge tinc que tenir, no? És a dir, els que treballem a la ràdio tenim avantatges i els que treballem al món policial, però és que hi ha novel·la policial, doncs tenim unes avantatges, aquesta és la veritat. Quin és el feedback del públic? Perquè també deies, feia anys que no escrivia, m'he tornat a llançar i, evidentment, quan un publica sempre pensa, agradarà, no agradarà, què t'està arribant? Doncs està sent molt positiu, la veritat. La presentació per mi va ser un èxit. Vam omplir... Amb la Fàtima Llambric, que va venir a la biblioteca. Sí, amb la Fàtima Llambric, correcte. I va ser un èxit i va anar molt bé, vam omplir, que sempre els dies abans t'arriben missatges de gent, ai, no puc anar perquè m'ha passat això, tal i qual, i dius, buah, serem quatre gats al final, saps? No, vam omplir, vam decidir a cadira, la gent estava de peu, o sigui, va ser fantàstic, es van vendre, si no tots els llibres, la gran majoria, inclús va haver gent que va marxar sense llibre, per tant, un èxit, no puc res, vaig estar també a la setmana del llibre en català, amb la Tura Soler, amb el Jordi Grau, amb el Joan Rainbow, que és que porta Rosa dels Vents, i clar, també va ser un èxit, saps? Vam estar signant llibres, i no puc queixar-me, i el feedback dels lectors i de la gent que ja porta més la part comercial o de crítica de novel·la, també és positiu, els està agradant molt, llavors clar, què puc dir? És que no puc dir res. Res, no, més company et diran, escriu sobre això, Xavi, que anirà molt bé. Sí, exacte. Un luxe tenir avui el Xavi Álvarez de l'antena de Premi Amèdia. Això és casa teva, Xavi. Vine quan vulguis i sobretot et convidarem també per tenir una entrevista més extensa, perquè el llibre dona per molt i que ens expliquis també les bondats i les dificultats de ser escriptor. Doncs serà un plaer de venir aquí, a casa meva. Gràcies, Xavi, que vagi molt bé. A vosaltres.